N'ha vengut un barcat nou, tot carregat d'estisores, per escapçar-lo sa llengu a ses iaies xerradores. N'ha vengut un barcat nou, tot carregat de pastilles, perquè dormiguem tranquils entre muses en ses illes. N'ha vengut un barcat nou, tot carregat de ruletes, perquè hi És un espai museïtzat, és un espai que s'autovisita, no hi ha ningú que ja faci així de guia, però bueno, bàsicament la part rellevant d'aquí que explica aquest plafó és que això va ser una bateria durant la Guerra Civil, una bateria antiaèria. I la particularitat d'aquesta bateria, i estava aquí precisament, era que podia, que sobrevolava en Barcelona quan la bombardejaven. N'hi havia una aquí, n'hi havia una a Montjuïc. Diuen que no van abatre cap avió, però bueno, va ser un bon intent. Llavors, hi havia tota una estructura de formigó que la veureu a dalt, sobre la que estaven les bateries. Quan va acabar la guerra, es van desmuntar els canons, es van emportar i van quedar les construccions de formigó. Als anys 60-70, quan va venir tota la immigració i buscaven on instal·lar-se, es van instal·lar en aquest turó, als seus voltants, al barri del Carmel i tota aquesta zona, i aquí, aprofitant les estructures de formigó, es van fer cases d'autoconstrucció, com una mica són aquestes, que són les que han anat quedant, no? I l'any 92, quan van arribar les Olimpiades, es va acabar amb tot aquest barraquisme que hi havia en aquesta zona. En alguns llocs d'aquestes bateries, si us hi fixeu, veureu que hi ha restes de les rajoles d'una cuina, de l'autoconstrucció que es va fer algú aprofitant, no?, les parets i de les cases. Llavors, ara és simplement anar vejant. No ho diuen de bona vista. Boníssima. Sí. Excepcional. Els avions que van tancar. N'ha vengut un barcat nou, tot carregat de pastilles, perquè dormiguem tranquils entre muses van ses illes. N'ha vengut un barcat nou, que va carregat de tines per poder-nos banyar els peus quan us fotin ses salines. N'ha vengut un barcat nou, tot carregat de pastilles, perquè dormiguem tranquils mentre muses van ses illes. Una figura il·lustre del regne de Mallorca, o
seria això? Dues illes. Doncs podem brindar per una futura república confederada dels Països Catalans, no? Què tal? Sinó que acompanyar els militants, que en definitiva sou
el que ens permeteu ocupar aquests espais de representació del partit. Per tant, en tot cas, qui ha d'estar agraïda fins a la infinitat i fins a l'eternitat sóc jo, que els militants d'Esquerra Republicana heu triat des de fa un temps, no únicament diputada, sinó que he tingut la gran sort de poder ser regidora, regidora escrita al districte d'Horta, Guina, per favor. I després senadora i després, en aquest cas, diputada. I per tant, representant... Jo ho he dit moltes vegades i m'ho he sentit dir moltes vegades al llarg de les intervencions de la Federació de Barcelona, als Consells i als Congressos de Barcelona, que jo estic intensament agraïda a Esquerra Republicana i als militants, a les militàncies d'Esquerra Republicana que m'hagin permès i que m'hagin otorgat l'honor de poder representar aquest partit. No? Que com insisteixo i repeteixo, i ho dic a tot arreu, i ho dic a la tribuna, ho he dit a la tribuna del Senat i ho dic a la tribuna del Congrés, en aquest cas més a les comissions, perquè no he tingut, bueno, perquè la legislatura ha sigut molt curta. Tenim l'honor de representar un partit d'una llarga tradició democràtica, que tots els partits polítics no poden tenir el mateix, insisteixo, de llarga tradició democràtica, amb més de 80 anys d'història, que a més era un partit modern als anys 30, que ho continua sent en ple segle XXI i que quan es va fundar doncs va recollir la transversalitat del país, que en aquests moments continuem representant aquesta transversalitat, que no és una altra cosa que la diversitat del nostre país. I que per tant això ens ha permès poder aguantar al llarg de la nostra història. Moments molt complicats, moments no tan complicats, ara estem en un gran moment, però que això ens ha de fer pensar també que com que representem aquesta diversitat, aquesta transversalitat, som un partit modern, que vol dir que som capaços de reinterpretar, som capaços de llegir molt bé el nostre passat, interpretar bé el present, però reinterpretar el que ha de venir, per tant saber canviar i saber albirar i pensar què és el que va millor per tothom, per tant, pensar en l'interès comú. I per què som així? Doncs perquè Esquerra Republicana és un partit que és capaç de saber interpretar sempre en els grans moments del país què és el que s'ha de fer. Doncs perquè les nostres sigles ho diuen tot. I les sigles representen el que som realment. I a vegades no en parlem massa del que volen dir les nostres sigles, però jo dic i penso que ens defineixen d'una manera molt clara. I bàsicament hi ha una de les sigles que diu i per tant ens permet representar aquesta transversalitat i aquesta diversitat, que és el concepte republicà, no? El concepte de la república, el concepte de república, el que vol dir la república, que vol dir una altra cosa que la res pública, però que vol dir moltes coses alhora, no? L'honestedat, la coherència, la solidaritat, la fraternitat, la igualtat, que no són paraules buides per nosaltres, sinó que sempre hem representat el que realment volen dir. Per tant, la gent que representem Esquerra Republicana, inclús en els pitjors moments de la nostra història, en els pitjors moments, o en moments, jo he viscut alguns d'aquests moments dificultosos, mai hem deixat de tenir molt clar el que representem i el que volem representar, el que diuen les nostres sigles i que volem que continuem dient. I és això el que ens fa útil per la ciutadania, perquè avantposem sempre l'interès col·lectiu a l'interès de partit, i si no, fem l'anàlisi històric de tots els nostres representants polítics, des de l'inici fins ara, i veieu que al llarg de la nostra història ha primat sempre la generositat, la solidaritat, la capacitat de... No, així de natural. Gràcies per la teva presència, per el teu temps de dir a les altres, de parlar amb el teu quan m'ho pugui dir, m'agrada. Sí, és que és la fàcil.
Molt bé. Que és guai. Bé. I aquesta vegada primer el pedal, allà a la biblioteca, ara en aquests moments aquí. Jo us vull dir que no provem d'esquerra, no tenc militància política, però sí tenc contacte a través dins l'Assemblea Sobiranista de Mallorca amb gent d'esquerra. I vos he de dir que cada dia vaig valorant més, podríem dir, perquè la veig gent que actua amb molta convicció, que actua amb els ideals ben marcats, que sap exactament allà on va. Jo us he de dir que he estat 20 anys i llargs en política activa i, per exemple, mai havia vist una trobada com la d'avui, un casal, en aquest cas d'un districte, i jo en aquest moment he dit al meu cap no puc visualitzar un districte per escuta d'aquesta Palma on hi vagi el regidor, hi vagi la diputada escrita, hi vagi un membre de l'executiva, facin una trobada amb la gent, amb la gent de la zona, amb la gent del districte, amb una naturalitat, amb una familiaritat i donant explicacions, donant la visió del moment per part de la diputada, per part del regidor. Això són coses que demostren que tenim una experiència important com a partit, que 80 anys tenen la seva importància, vull dir que no... partits els surten cada dia, però partit de bon de veres, partit de veritat, partit consistents necessiten aquesta maduració que altres teniu. Passar per moments difícils, passar per això que diuen travessades o travessies del desert, les oportades, i jo crec que està en un moment molt important. I en aquest moment, ho dic en tota sinceritat, sou una referència molt important, molt important. N'estic de que sou espalda de la PEI no només a nivell de Principat, sinó a nivell de totes les coses de països catalans o de nació catalana, com vulguem dir. És així. Sou els únics que estàu representats, que teniu representació tant del País Valencià com a les Illes. Cuidat, això és important. Això és important. És a dir, en política, a determinats moments, els aconteixements se catalitzen. Quan coses que fa 5 anys pareixen impensables, avui en devenen una possibilitat. Se poden donar, se poden sortir possibilitats interessants. I vosaltres, aquí teniu un paper important a jugar. Cuidau, és a dir que cada vegada des de Mallorca també m'acosta que des del País Valencià se veuen més bons ulls, se valora la vostra feina. No abandoneu, no abandoneu, teniu un compte, no abandoneu, és molt important. És en si d'ara d'aquest viatge que faig, abans de venir vaig parlar amb l'esquerra de Mallorca, que els ho vaig dir. Vos he vist, dins d'una campanya que hem fet, vos he vist amb força, vos he vist amb ganes, vos he vist com els elements punters, que heu estat a punta de llança en tota aquesta activitat. I no heu volgut tenir papers principals, perquè heu donat, ha estat una candidatura cívica, una llista...